Coincidint amb el 107è aniversari del naixement de Salvador Dalí, els amics dels museus Dalí han organitzat una xerrada dedicada a l'estudi La mel és més dolça que la sang. La coordinadora del Centre d'Estudis Dalinians, Carme Ruiz, ha donat detalls d'aquesta obra de l'any 1926, que la Fundació va adquirir en una subhasta a Londres el passat mes de febrer. El títol està inspirat en una frase de la Lídia de Cadaqués. La sang és més dolça que la mel. Jo, continuar, sóc sang. I la mel són totes les altres dones. Els meus fills, afegint veu baixa, en aquest moment van contra la sang i corren darrere la mel. Aquesta obra marca un canvi estilístic en la trajectòria artística de Dalí. Hem vist que els anys 26, 27 i 28 són anys de transició en l'obra del pintor. Són anys en què podem veure el final d'una etapa i el començament d'una altra en la seva formació. Millor, m'atreviria a dir que les temptatives, les proves, s'acaben en aquest moment. A partir d'ara, les seves obres seran molt diferents. Ja seran de caire surrealista. Aquesta obra té un especial interès per ser l'estudi d'una pintura avui desapareguda. Pel que fa a la mel, sabem pel quadern de retalls de premsa que feia el pare de Dalí que la duquessa de Peñaranda n'havia estat la propietària i més tard, segons la bibliografia consultada, que va formar part de la col·lecció de la modista Coco Chanel. Bos de parells, finalment, la mel és més dolça que la sang. Aquesta obra, de per si misteriosa, ha afegit a la seva llegenda el desconeixement del seu parador actual. En finalitzar la xerrada, els assistents han pogut admirar l'obra que s'exhibeix a la Sala del Tresor.